Aquest cap de setmana Barcelona viu els dies més gloriosos. Ja són aquí les festes de la Mercè, més llargues que mai i amb activitats per a tothom. Divendres, el pregó d'Andreu Buenafuente dona el tret de sortida a 7 dies plens de cultura popular. La Mercè més tradicional ofereix castells, capgrossos, gegants i tot el bestiari festiu de la ciutat. Per primera vegada, a més, se celebren les jornades internacionals folklòriques de Difolk amb sons i danses d'arreu del món. Tampoc no hi falten les danses populars, els falconers de Barcelona, els concerts corals i el correfoc. I encara no deixem davant del foc, perquè les nits de divendres i dissabte la platja de la Barceloneta s'omple de llum i d'olor de pólvora. A partir de les 10 de la nit s'hi celebra el 17è Festival Pirotècnic Internacional amb la participació de dues companyies pirotècniques de prestigi, vingudes de les Illes Balears i de Buenos Aires. L'espai públic es converteix en el millor escenari amb el Mercè Arts de Carrer, la gran cita per als espectacles internacionals i per als nascuts als centres de creació de la ciutat. El festival es consolida any rere any al Castell de Montjuïc i al Parc de la Ciutadella, on es programen espectacles de dansa, teatre i circ, tant de dia com de nit. Hi ha artistes convidats dels 5 continents i caravanes gastronòmiques per fer un mos entre funcions. La música és una de les grans protagonistes de la Festa Major. El BAM i el Mercè Música programen més de 90 actuacions. Hi ha 11 escenaris, entre ells el Mediterràniament a la platja del Bogatell, que torna enguany després de l'èxit de l'any passat. Hi ha propostes per a tots els gustos, entre les quals destaquen DeLorean, Mishima, Els Amics de les Arts, Macaco, Crystal Fighters i molts altres. A més, el Palauet Albéniz obre les portes. Cada dia es projecta un mapatge a la façana de l'Ajuntament i la Mostra d'Associacions de la Plaça de Catalunya celebra el 20è aniversari. Que passeu una molt bona Mercè!